Gato, este sao. Gato. Anem a veure què toma el senyor dels acudits. Sí, que te la fotrà perquè ja li has dit alguna, eh? Sí, bueno, però que no me la fotis perquè ja s'està passant últimament massa, eh? Sí? Sí. Bueno, m'he revolucionat últimament. Sí, sempre, sempre. Anem a veure el Martínez Senyol. Endavant. Senyor Senyol. Home, senyor Martínez. Sap com s'ha deixat avui? Què tal? Què? Jo vinc preparada, tu no les portes? No. Oh, jo és que tinc aquí amagat. Ah, aviam. Aviam a tu. Ah, sí, sí. És que si no ens posem les ulleres ens deslumbra. Si no, jo em pensava que ens fotria la bronca. Com es diu en català, que ho dic malament? Més bronques? No. Ulleres? No, ja, home. Però si no me les poses amb la teva llum... Ah, l'enlluerna. M'enlluerna. T'enlluerno, sí. I ara tot això ja està sortint a l'aire? Aquí som naturals. Sí, sí, sí. Tot en directe, aquí. Mira, avui, en vez d'un acudit, el primer que us explicaré és una situació real de la vida misma. Diu, és l'amistat que tenen les dones entre si i els homes entre ells. Diu que una dona arriba a casa seva tota la nit, passa la nit fora, i quan arriba a casa seva, el marit li pregunta, ¿de dónde vienes? Diu, he estado durmiendo en casa de una de mis mejores amigas. L'home, pal, ella se'n va al quarto, perquè... I ella agafa el telèfon i truca a 10 de les seves amigues, i cap d'elles diu que ha estat allà. O sigui, cap li dona la recolza, no? En canvi, un home arriba tard a casa seva i la seva dona li diu, ¿de dónde vienes? Diu, he estado con mi mejor amigo. La dona truca a 10 dels seus amics i 8 li diuen que sí, que hi ha estat. I 2 diuen, ja on està aquí? Aquest m'ha agradat, tu. Aquesta és la diferència. Aquest sí que m'ha agradat, home. Sí, doncs mira, hi ha un que li pregunten, diu, le voy a hacer unas preguntas. I diu, tire. Diu, estado civil? Diu, soltero. Diu, condición sexual? Para poner condiciones estoy yo. I aquell amic que li diu a un altre, diu, mi mujer saliendo del parking, eso sí que son las fiestas del Pilar. Bueno, no està mal. Estan bons. Es nota que li vaig dir la setmana passada que afinés una mica. Arriba la seva dona de treballar a casa seva i el marit que està allà preparant el sopar i tot, ell arriba i diu, oh, diu, cariño, qué romántico, diu, una cena con velas, diu, ¿qué celebramos? Que nos han cortado la luz. Bueno, bueno, està agafant nivell aquest home, eh? Un amic li diu a un altre, diu, oye, diu, Pepe, diu, confío mucho en ti. Diu, hombre, diu, por descontado, dius, para eso somos amigos. Diu, necesito 20.000 euros. Diu, pues no te preocupes, diu, que no se lo voy a decir a nadie. Es troben dos homes i un li diu a l'altre, oye, ¿de dónde vienes tan elegante? Diu, vengo de un entierro. Diu, ¿y eso? Diu, sí, se ha muerto el cardiólogo del hospital donde trabajo. Diu, caray. Diu, ¿y cómo ha sido? Diu, bueno, pues se ha muerto. Diu, el entierro, emocionante, muy bonito. Diu, estaba lleno de flores. Diu, y en el ataúd, todo lleno de corazones, como era cardiólogo. Y le digo, oye, pues el día que se muera un ginecólogo, avísame. Manolo, ¿qué haces? Diu, ¿no ves? Diu, estoy meando en la ducha. Diu, lo hacen muchos. Diu, sí, pero desde el pasillo. Diu, ah, qué mola. No has pillado? I van dues senyores, totes elles altives, així van enraonant i tal. Altives? Sí, van elles enraonant orgullosetes, com la gent que va al Why Not. Sí, van enraonant pel carrer i una li... Aquest li dedico a la teva àvia, la Teresa. Vale, va. Esperava contenta. Vale. Diu, van totes dues enraonant pel carrer i tot amb un plegat una gira i veu que darrere hi va un tio desgraciat que les està seguint. I la tia, que no té pèls a la llengua, gira i diu, ¿y tú qué coño quieres? I ell diu, ah, pero se puede elegir. Veus, mi àvia seria una d'aquestes que li diria, ¿tú qué vols? Li diu l'home a la dona, li diu, ¿es tan importante el ejercicio como el estiramiento? Diu, pero si tú te pasas todo el día en el sofá. Diu, sí, pero estirao. Això ho fa molts. Diu, Bastián, ¿tu mujer cuando hace el amor chilla? Diu, a veces la oigo desde el bar de la esquina. Per cert, tu saps el xiste de l'acudit del zoo? No sé, no ho vas explicar? Sí, del zoo. No ho vas explicar? No, lógico. Dolent, això, eh?
No has agafat. No, veus? Sí, per, sí que l'he agafat, però... però és, que, és per ell, aquest és per ell. Ah, vale. I, no, i avui no val insultar, eh? Que no. Per cert... Hi ha censura, molt... avui hi ha censura. Avui he quedat, oh, quedat molt parat de que el tio no se n'entera de... El tio? De tu. Ah. No te n'enteres de les coses perquè no llegeixes el diari, no veus la tele. Si no fos perquè la Maite t'explica les coses, no estaries al dia. I avui m'has sorprès amb això que dius que els nanos ja els hi posen l'iPad i que la tablet i tot això. Perquè tu no has vist, i no va de riure això, aquesta setmana ha sortit a la tele que hi ha un lloc on en els nanos que són bilingües els hi posen un casco al cap a quan tenen 6 mesos per veure... Per què? Jo això no ho he vist. Sí. Veus, home, doncs, no estàs al dia. Treballo massa, tu. Estan fent un estudi de... Sí. Diu, la dona li diu al marit, diu... Unas veces me veo flaca y otras veces me veo gordo, me veo gorda. I el marit li diu, esto es la Constitución. Diu, ¿en qué artículo viene? Ja, bueno, està, ja està, eh? Ja està. Bueno, hi ha un sec. Espera, l'últim, que és una mica llargueta. Entra un sec en un bar i entra i diu... A ver, diu, ¿hay gente? Diu, sí, diu, aquí estamos las cuatro. Diu, pues os voy a contar un chiste de rubias. I una diu, antes de que cuentes el chiste, diu, tienes en cuenta que aquí, la que tengo aquí detrás mío, es cinturón negro de karate y es rubia. La que está detrás de la barra es campeona de boxeo belter y es rubia. Diu, la de la puerta que te ha abierto la puerta... Digo, esta la tenemos allí porque echa a los que se portan mal, digo, porque tiene muy mala leche y es rubia. Digo, yo que mido 1,90 m, peso 78 kilos o 90 o 82, digo, y también soy rubia. Y él digo, bueno, digo, entonces no lo cuento, digo, porque para contarlo cuatro veces... No te agrada. A l'últim ha de ser amb nivell. Va, un altre fora. No, ja no en tinc més. No, però vinga. Segur? No. Bueno, diu, el nano arriba a casa seva i li diu, papà, diu, hoy he sacado un 7,2 en el control. Diu, sí? Diu, hijo mío, ¿y de qué asignatura te examinabas? Diu, no, diu, en el control de alcoholemia. Diu, ¿cómo quitado el coche? Ah, vale, vinga. Vale, aquest el donem per un. Gato, estresao. Gato.